Em sembla molt bé doncs, que els pares tinguin aquesta oportunitat de poder aprendre també de cara a ajudar-los a casa. A l'hora de fer els deures, doncs nosaltres que coneguem les mateixes eines que ells i és com un suport més. Molt positivament, perquè així els pares saben i coneixen les eines que el seu fill en l'escola fan servir i li pot ajudar de molt a l'hora de realitzar el deure de casa. Bueno, per mi és un 10, per una banda que es pugui fer a l'escola i bueno, que són coses que millor amb el teu dia a dia com a usuària no coneixes tant al detall l'eina. Llavors, per mi és perfecte això, que donin aquesta oportunitat als pares d'aprendre. Molt bé perquè és el futur. Els nens són el futur, doncs han de familiaritzar-se amb tecnologia d'informació i comunicació. Perquè serà el seu dia a dia en qualsevol feina, tindrà doncs, més avantatges que no pas nosaltres. No? Nosaltres, en el món, depèn de la feina que tu tinguis, tu tens opció, no? A tocar el que és la tecnologia, no? Tot el tema d'ordinadors i aplicacions, i ells que ho tinguin des de ben petits, assolits aquests coneixements, jo crec que els obrirà moltes portes de cara al futur.